era que el veïnat mos aportés el que ell tenia, el que ell guardava de quan era petit. Però que veiés una jugada que ell pogués dir, ostres, jo tenia una com aquesta quan era petit, o jo jugava amb una igual, no? La idea va sortir de l'associació de veïnats de Cerveres, i com era època de Nadal, doncs vam pensar que una cosa molt apropiada per aquestes dates era fer algú de joguetes, que és una cosa que atreu molt a mi, en els pares i bueno, ja a tothom. No? El meu nom és Toni Simarro. Com qui en Sergi me coneix i sap que jo som membre d'Amigos del Ferrocarril, me va demanar a veure si podria col·laborar amb qualque tren de jugueta o material ferroviari i amb una paraula, això és el que vaig fer. El que jo voldria dir és que aquesta exposició m'apareix una idea estupenda perquè els veïnats pues, se puguin donar compte de les activitats de les associacions, en aquest cas les veles, i jo he vist altres juguetes exposades i he vist que hi ha materials molt variats i bastant interessants. Tenim aquí fotografies antigues de quan gent del barri eren petits. Jo, quan era petita, que tenia de 8 mesos, una fira a Cádiz. Tenim aquí una fotografia de policia del barri, en Marc. Una fotografia de l'exvaldesa, una Catalina Siré. Tenim persones de la Junta de les Veles. I bueno, són tots veïns i veïnes del barri o familiars que surten amb les juguetes que tenien un temps. Algunes estan exposades aquí i altres no, però surten cada una amb la seva joguina. Encara la joguina favorita dels nens sempre és la maquineta, la Play, la DS, totes les màquines, a més de l'ordenador, tenen altres guts, però bueno, de totes maneres, encara veig que hi ha nens que juguen en joguines molt crescudes, inclús en les joguines dels seus pares i mares, que tenen el mateix temps més o manco de les joguines que estan aquí. Jo tinc algunes i els meus fills encara hi juguen. Hola, vengo a cobrar. Ven que cobrar. Cobra. Tío, has de pagar, pagar, pagar. ¿Qué pasa, tío? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Está loco que tío. Vergonya. Adéu. I també teniu sales molt de punt de joc. Què passa aquí? És com Las Vegas, però... Això realment són els... Clar, com que la gent té molt de dobbers aquí, diuen, hòstia, què feim en sort dobbers, no? Doncs pues, clar, sap que si, no sé si mai has duit, doncs... Pues, no sé, 2 quilos de monedes amb euros i tal. No tant, però sí. Pues mira, vos, des d'aquí podem perfilar ja el lletrero de la perruqueria, que és aquell senyor que està allà. És un torero, però és un torero, sí, de fet. És un torero? És un torero. Té pinta de torero, no? Sí. Pere Grau té... afició en els toros. Sí, una intrahistòria torera. De fet, la plaça Pere Grau abans era una plaça de toros. Ho dius de bon de veres? I després... en els toros que, clar, perquè els toros se van quedar en l'atur, no? Sí. Van dir, hòstia, què fem? Ara no podem sortir allà... Jo pensava que eren els francesos que s'havien quedat en l'atur. Clar, en l'atur... i dos francesos són que... en l'atur i, clar, els toros se van anar a França. Clar, els toros les van endur a França. Clar. Per això diuen, ole, ole, tore. No, ve d'aquí, ole, no? Sí, sí, sí. Com, ole, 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 ole. De fet, tenen un cafè que se diu Cafè Ole, i tot. Sí, no ho sé, francesos sempre se'ls han donat de
de bons tios, perquè tenien... sempre estaven a la banda més bona, per això dèiem bona part, no? Ah, clar, hòstia, clar, no havia pensat en això que estigui així. Així. Jo crec que... I això és la perruqueria aquesta que dius, no? Sí. Bones. O sigui, tu, quan dius una perruqueria antiga, tradició, vale, ancestral, ha canviat un tu te refereixes a... En aquestes cadires, per exemple. Ah, aquestes cadires estan molt bé. L'únic que han conservat. Molt guapes. Jo sé pas que dalt, perquè és, jo crec que això està guapo, però mira, de fet... Jo conec en Vic, anava a l'escola en jo. Ara què ho dius? Per en Vic, què dius en Vic? L'amo. Sí. Ah, mira. Bones. Hòstia, pues mira, està bé. Podem fer-nos un corte i tot, no? Que... tenen sí. Cine... mira, el tema és que aquí hi ha la porta... un dels Stargates, aquests, del Metropolitan, no? I això és un altre de Stargate, comunica així, no? I, bueno, això és l'únic que has de fer, eh? És una distància que és espai. Això quan a la Guerra Civil supos que s'utilitzava molt, no? Sí. Com a sortida d'emergència. Sí, la gent sortia. Quan tiraven bombes, la gent sortia i escapava de l'Holocaust, no? Així i tal. I és interessant perquè... O sigui, podríem dir que això és un carrer típic de Pere Grau, no? Sí, amb la seva música. No? Com a banda sonora. Sí. Hombre, està molt bé que la música... se pugui fer música en el carrer, no? Així, jo què sé. Sé que altres barris protesten perquè hi ha baretos amb música en directe, o la gent toca o tal. Aquí no, aquí tothom pues, fa música, no? Els carrers són pura música. Per això està molt bé això que acabes de dir. Perquè la Soledat no pot fer això. Perquè no hi ha ningú en el barri de la Soledat, saps? Clar, perquè està la Soledat, està en Soledat, el barri. És curiós. Sí. No ho sé. I... sí. I tu coneixes xinesos, gent o immigrants recent, no vinguts? Allà en el bar, de la plaça Pere Grau, que es diu Pere Grau, el bar, no sé, el bar del barri, ho duen uns xinesos, que la xinesa, és una senyora, pues, no sé, deu tenir 50 anys, o 40, no? Sí. No? Està casada amb un senyor de Manacor, i bueno, i tal, i coneixen el seu fill i tal. I els xinesos i, bueno, fan, són tan bons contant contes? Cuentos chinos. Sí, el que passa que quan xerren no les entenc, com que no domino molt xinès, pues tal. I els seus contes només poden contar en xino, perquè si no ja no serien cuentos chinos. Ja. Crec que el mandarí, gràcies, és ni ha. Ni ha. Ni ha. Ho dic per si un dia... El va sobrou, sobretot en aquesta barriada i en els carrers... això que sol transitar, que... Què se diu l'escola pública d'aquí? I ja el Fafu de Creix, que és... Quin gran nom? Que era un cartògraf, va fer una sèrie de mapes, abans de Google Maps. Uh-huh. Hi havia mapes. Però no era mallorquí, o sí? No, em sembla que tenia... que era jueu o moro? Bé, pot ser jueu o magrebí, mallorquí. Ah, no, claro, però vull dir descendència, vull dir que no era de Califòrnia. No, clar. Catifa. Superació. Elefant. Mameu. L'he elegida perquè ma mare, quan era petita, sempre me deia com vagis així a escola, agafaràs un mameu. I mira, des de llavors sempre l'he dit. La iniciativa que estamos, que vamos a realizar hoy responde a la idea del Ayuntamiento de Palma de transformar, de un proceso de transformación de la ciudad. Y hoy vamos a ir a ver cómo, desde el punto de vista paisajístico, económico, etcétera, etcétera, vamos o proponemos desde el Consorcio Urbanístico de la Playa de Palma proceder a la transformación de este espacio que ha sido y es uno de los motores económicos de la isla y de la ciudad. I de la visita ve de la mà d'unes jornades que fa l'Ajuntament de Palma. Platja de Palma és capital per la ciutat de Palma i són jornades obertes en el públic, a la participació de la mà dels arquitectes que fan aquesta transformació tan important per la ciutat. La entrada y salida desde esta carreterita para hacer
que la movilidad de acceso y salida desde Can Pastilla sea más correcta y sobre todo esta intersección que plantearía problemas a lo que es el tranvía, resolverlo de forma más adecuada. En la zona más antigua de Can Pastilla, las calles son mucho más estrechas, desprovistas de esta vegetación, con vehículos invadiéndolo absolutamente todo y, por tanto, una de las primeras transformaciones urbanas que se propone es el cambiar el carácter y el aspecto de estas calles, tratando de quitar los vehículos de la vía pública. Entonces, aquí, cuando en el año 84 yo recuerdo que ya se presionaba para que esto fuese urbanizable. Todo un proceso urbanístico ilegal en toda regla. Y cuando llegó el pacto de gobierno actual, lo que hizo es proponer que esto no se urbanizara y suspendió el planeamiento aquí. Pero con un compromiso que es el que lo que está protegido para allí se conserve, pero una parte de lo que iba a construir aquí en esta primera línea lo construyamos en estos terrenos de aquí, entre lo que es la entrada a la carretera y este camino de aquí. Aquí estamos justo en una de las salidas naturales que todavía quedan en la playa de Palma. Todo este espacio nosotros lo que hacemos es tratar de introducirlo hasta el mar, o sea, propiciar que en este punto también se produzca una interrupción entre lo que es el continuo urbano de la playa y provocar unas entradas de acceso al mar. Nos encontramos con el negocio más rentable de la isla y por tanto comprenderéis que la eliminación del negocio más rentable de la isla es un tema harto complicado. El tranvía llegaría hasta ahí adelante y retornaría nuevamente por esta primera línea. Todo esto habrá que replantearse desde el punto de vista paisajístico. Estamos ante una pieza urbana que ha sido capital en el desarrollo de esta ciudad y yo creo de esta isla y de esta comunidad autónoma. Nos proponemos, junto con el Ministerio, acometer una labor de rehabilitación de todo esto. En principio estimamos que en todos estos años habría que proceder a la rehabilitación de aproximadamente 10.000 viviendas, de forma que podamos conseguir que al año 50, por más o menos, la playa de Palma sea un destino de vertido CO2 cero. Aquí tenéis el torrente con el puente y, bueno, pues es un paisaje que efectivamente, a poca imaginación que le pongáis, seguro que lo mejoraríais cualquiera de vosotros. Tenemos que convencer a la gente de que efectivamente es necesario y que con el esfuerzo de todos y probablemente de alguien más, eso podemos llevarlo a la práctica. Bé, m'ha semblat bastant interessant. Jo tinc interès en tot el projecte de la playa de Palma per motius diversos i està bé que se faci una iniciativa així per informar el ciutadà, que a vegades falta un poc de comunicació i que no sigui només una conferència, sinó que sigui poder veure les coses en el lloc on han de tenir lloc.